Benvingudes, benvinguts, bona nit, com esteu? Jo una mica cabrejada, ho he de dir, una mica cabrejada. Dimecres ens despertàvem amb la notícia de que el Hard Rock s'emportaria la meitat dels pressupostos previstos pel Camp de Tarragona de la Generalitat per l'any vinent. Que passa que això ha canviat, perquè clar, la CUP està en contra del projecte. I clar, amb l'oposició de la CUP no han arribat a ningun acord. Que sorpresa, que aquest govern tampoc arribi a acords. Què passa? Que com no han arribat a l'acord, doncs el govern ha dit, pues sí, pues ja no invertim. I què passa? Que jo penso, imagino, somio, que aquests més de 200 milions d'euros ho invertiran al territori, però amb coses que de veritat fan territori. Com per exemple, la protectora d'animals de Tarragona. Sabeu què passa? Que l'altre dia vaig anar a fer-les una visita i l'única paraula que em surt per descriure-ho és vergonya. Vaig sentir vergonya de la situació en la que estan, de les instal·lacions i de l'estat de les instal·lacions que tenen. Primer, les gàbies necessiten arreglar-se. Hi ha portes que no tanquen bé, estan amb xanxullos. I sobretot, tenen una plaga de rates. Vull dir, només cal que donis dues passes a l'entrada de la protectora per veure que està tot ple de forats. Que ells, pobres, ho intenten tapar amb tarimes de fusta o inclús mantes. Però només entrar a la protectora veus que necessiten ajuda, veus que necessiten una reforma. I jo penso, una entitat que cuida dels animals, que treballa amb solidaritat, que fa molts anys que fa aquesta tasca a Tarragona, a mi em sembla vergonyós. Vergonyós que ningú d'aquest govern, de l'altre, d'aquest partit, de l'altre, tots, no us hagueu parat a pensar en ells, a atendre les seves peticions, perquè me van dir que les queixes són reiterades i el que senten és impotència, perquè no els hi feu ni cas i que ningú, vull dir, ja us dic, només passejar veureu tot el que necessiten. I no sé, amb més de 200 milions d'euros, crec que igual seria una bona oportunitat. És a dir, Tarragona no és només la Imperial Tarraco i el seu carril bici o el seu quiosc, va molt més enllà. O també, per invertir, per què no invertim en sanitat? Esa gran oblidada. L'altre dia, aquí també a Radio Ciutat de Tarragona, traiem la notícia que falten metges especialistes perquè els que jubilen no tenen substitut aquí al territori. Sobretot especialistes en pediatria, en medicina familiar i comunitària i en psiquiatria. O sigui, se'ns omple la boca a vegades i se'ns ha omplert tant als ciutadans i ciutadanes com a vosaltres, els polítics, els governants, en què la sanitat és l'important, que hem d'invertir en sanitat, que la sanitat ens ha salvat la vida a molts i a moltes durant aquests dos anys. Doncs per què no invertim? I en psiquiatria? Per favor, fa poc que, vaja, abundaven els discursos de la salut mental. Hem de donar visibilitat a la salut mental, ens hem de cuidar. També haurem de cuidar aquells que ens cuiden. No sé. Així que, bueno, vull donar les gràcies a la CUP per la seva negativa al projecte, les gràcies al govern per retirar l'oferta i no negociar més, sí senyors, i per invertir aquests diners en aquells que ens cuiden, a les coses realment importants, a la sanitat o en entitats com la protectora. Clar que sí, un aplauso per vosotros, sí, clar que sí. Perdoneu-me, però ja us dic, estic enfadada. Ara sort que aquí, a l'Avinguda Roma, han col·locat diversos minibalcons del Mediterrani. Us explico. Resulta, val, que ficaran noves parades d'autobús, o això diuen. Llavors han ficat com una espècie de baranes, que és una imitació així molt graciosa del balcó del Mediterrani, doncs per fer més segur el fet d'accedir a la parada de bus, no? Què passa? Que les parades de bus encara no estan. I mentre no estiguin, aquestes baranes estan a l'accés del pas de peatons. I és una mica complicat d'entendre com poden ajudar els peatons i millorar la seva seguretat si només obstaculitzen el fet de passar. Què ha passat? Que la gent s'ha queixat, òbviament. Llavors el govern s'ha adonat
que igual no era una bona idea, o almenys no és una bona idea si ho vols fer per una cosa que encara no està. I jo penso, i això no ho podem pensar abans? És a dir, cal que la gent es queixi per donar-te compte que és una tonteria el que has fet? No sé. No sé, jo... Però bueno, va, anem amb una bona notícia, una bona notícia. Sí, una bona notícia. L'art urbà de Tarragona. L'Ajuntament ha impulsat, doncs, que en diferents espais de la ciutat es dibuixin murals i pintures molt boniques, que us recomano que aneu a visitar, que mireu, perquè són molt xules. I clar que sí, s'ha de vestir Tarragona, se l'ha de fer més bonica, clar que sí. I així es gasta la pintura, així es gasta la pintura, així s'inverteix en pintura. I no pintant trentes enormes a l'asfalt de les carreteres de Tarragona. Anem a veure. Tarragona, som una ciutat a 30. Vale, només es pot anar a 30 km per hora. Vale. Totes i tots ho vam entendre. Vale? Si no vam fer cas amb els cartells que vau posar, qui us diu que la gent farà cas per pintar trentes a tota la carretera? No gasteu la pintura així, no la gasteu així. Gasteu-la, com ho he dit, com molt bé, doncs per decorar i fer bonica Tarragona. Efectivament. Bueno, és que no, és que avui, claro, avui vinc negativa, negativa, perquè clar, tots no poden ser jajas, jijis. Bueno, és que l'altre dia, bueno, llegint les notícies, veig una notícia. Atac informàtic a Estrella Damm. L'empresa diu que si això s'allarga molt, que poden no tenir estoc. A veure, amb la cervesa no. Per favor, amb la cervesa no. Perquè llavors, com continuo jo? O sigui, a veure, jo em puc fer jijis jajas, però amb una cervesa. És que clar, si ja m'atreuen la cervesa... Però bueno, us deixo perquè ara, que encara hi ha cerveses, em beuré unes cantes per oblidar momentàniament això que us acabo de dir, encara que espero que algú o algunes reflexionin.